Altres opinions? Jo no visc prop del riu, però m'agrada passejar pel riu i crec que en realitat sí que estem vivint una mica d'esquenes al riu, no? Perquè l'important en un riu és que es facin activitats i que es doni a conèixer a la gent. Jo crec que el parlar del riu i aquestes associacions que estan al voltant de millorar el riu són bones, no? I m'ha agradat molt el que ha dit el Joan Vázquez del treball en xarxa, no? Jo crec que el riu és important que tots participem a l'hora de fer-ho, no? I jo també he sentit que hi ha algun tipus de compromís que l'Ajuntament no ha portat a terme. Jo com a alcaldable em comprometo a parlar amb l'Associació Lleida Ambiental i que em traspassin tots els problemes que puguin tindre i em comprometo a intentar de buscar una solució perquè crec que el riu és font de riquesa i sobretot tindre un riu en activitats dona lloc a que els nens coneguin unes altres parts de la ciutat i puguin gaudir del riu. Molt bé, gairebé comença la campanya electoral aquí, al nostre programa. No, és que la meva campanya serà això, no? Parlar amb tothom, vull dir, i cada vegada que jo tingui l'oportunitat de dir a qualsevol tipus d'organització, qualsevol tipus de ciutadà en què el puc ajudar, ho faré. Molt bé. Però no et quedis només en les campanyes, això ho has de fer sempre, parlant amb tothom. Jo dic, perquè si ho fas només a la campanya anem malament. No, però és que jo acabo de començar, vull dir, acabo de començar, ara acabo de començar i la meva inquietud és aquesta, preguntar a tothom. I no deixaré cap oportunitat de preguntar a la gent què és el que necessita. No ho deixaré aquí, al carrer, on sigui. Ho aprofitaré sempre. Molt bé, doncs ha vingut amb les idees molt clares. Ho tinc claríssim.